Oggi per me è un giorno speciale vedere questo ragazzo conosciuto 2 anni fa nella mia pasticceria, un ragazzo normale, semplice, stanco, pieno di lavoro, che veniva da me la mattina per fare colazione. Era così stanco e distrutto, e quando lo vedevo lo facevo sentire, sai, come uno di famiglia. Man mano parlavo con lui e spiegavo tutto ciò che lui faceva. E ogni volta che parlavo, ogni giorno che ci vedevo, che lo vedevo, che ci vedevamo insieme, sentivo sempre quella forza di questo ragazzo che aveva desiderio e voglia di portare la pizza napoletana qua a Barcellona. Questa si parla un nom che fa un any 3 mesos o un any mig que estem ocultant. Molta gent preguntant sempre, ha vingut aquí el Luciano, ha vingut aquí el Roberto. Molta emoció, mira la quantitat de gent, la quantitat de pizzas, tothom esperant, no sé, molt emocionant, tot seguit, la veritat. Erika ha espresso tutto il suo essere, come ragazzo, come persona, come lavoratore. Così è fatto, ha trovato una famiglia a Napoli e siamo contenti. Ella em va dir que volia anar un mes a treballar, li vaig dir, hosti, doncs anem un temps a viure, perquè també tenia com ganes d'anar a viure a Itàlia, sobretot perquè Itàlia ja m'encanta de per si, llavors la idea d'anar a viure un temps fora ja m'agradava. I en aquell moment tampoc estàvem fent res que ens suposés molt de percal per marxar, llavors va ser perfecte i vam anar els dos i superbé. Òbviament a Nàpolis estàvem feliços, estàvem tranquils, tot. Al principi va ser complicat perquè els mesos van ser una mica difícils, però a partir que va començar a treballar el terratxo i així, doncs tot perfecte, super tranquils. Vedere tutte queste persone qua fuori, vedere fila di ragazzi che stanno aspettando la pizza di Eric, la pizza di un ragazzo semplice, un ragazzo che mette amore, fantasia, tutto ciò che si può dire di questo ragazzo è l'unica cosa, è forte e c'ha grinta e poi lo fa con il cuore. Quan la veus impressiona més, però ens l'esperàvem perquè vulguis o no, quan vam treure les entrades de la inauguració es van acabar molt ràpid. Però hòstia, aquest nivell de gent veure'l al carrer impacta molt, eh? No entenc la màgia que ha fet més germana perquè això passi, però que és una locura el carinyo de la gent, és una locura el carinyo de la gent, no ho acabo d'entendre. La veritat que ara estic en un moment de xoc, que no m'estic enterant de res. El documental, com l'havia vist tants cops, a mi ara al cine m'ha semblat com avorrit i pensava que passi ràpid, però ara vaig sortint fora i em van dient no, ha molat, tal, s'ha com entès el missatge i tal, que és el que em preocupava. Llavors ara ja com tranqui, saps? Ja hem arribat al dia que portem un any i mig imaginant-nos com gestionaríem tot això i tal, i mínimament està sortint bastant bé, o sigui que molt feliç. Orgull, perquè ha sigut el punt final de tot un procés llarguíssim. La gent que ha vingut al documental ha vist totes les peripècies de l'Eric, però és que jo no reflexa el que realment ha passat. O sigui, en allà ja se'n veuen moltes, doncs encara han passat més. Hem patit molt, també ens ho hem passat molt bé, i ara, clar, és un moment màgic, perquè bueno, és un moment que dius, bueno, ha arribat, és possible, vull dir que jo ara ho estic vivint doncs molt contenta i molt orgullosa de l'Eric i de la Ingrid, de tots dos, perquè són un tàndem. Lui veniva da me, andava da Roberto, il pizzaiolo, andava per vedere come turista e noi lavoriamo. Adesso abbiamo fatto il contrario, vengo io qua da turista e vedere a lui che la sta lavorando e adesso lui mi porta una pizza a me. Siamo contenti, soddisfatti, sereni, la famiglia si è ampliata, Eric ha una famiglia stupenda dietro, siamo felici, felicissimi. Hem fet una pinya i ella ha sigut com el líder, però tots hem estat superunits i a mi també m'ha servit com molt per el tema del meu pare, és com que està present encara, saps? És una forma, les meves amies em preguntaven, hòstia, com portes el teu pare? I jo, és que per mi està viu, perquè jo com estava editant en vídeos i tal, encara està aquí, saps? Si existeix una altra dimensió i ella ens veu des d'una altra dimensió, penso que està superorgullós del seu fill, perquè com deia en el documental, l'Eric se sent com una continuació. I anar-te'n d'aquest món, però pensar que hi ha una part de tu que es queda i que a més ha fet una cosa d'aquest estil, bueno, suposo que deu estar molt orgullós ell des d'aquesta altra dimensió. Sí.